sabeu que Jaume Roure és un dels històrics del catalanisme aquí a Catalunya Nord. Recordé que l'any 72 va ser un dels fundadors de l'Esquerra Catalana dels Treballadors, per veure que no és d'abans d'ahir que us dediqueu a la defensa de la catalanitat aquí al nord. La pregunta és aquesta: què pot canviar aquí al nord? La independència al sud? Sembla que els catalans del sud hi vagin cap a la independència? Sembla que cada cop és més majoritari aquest desig. La veieu possible i desitjable, aquesta independència, Jaume Roure? Doncs, si parlem del sud, possible i desitjable, segur, és el sens de la història. No veig pas d'altre. Cada un pot tenir arguments, que és hora, que cal fer això demà, que cal esperar una mica, que endavant. Ja em sembla que és dins el sens de la història. És complicat, difícil. Serà difícil, però és possible. No veig... Catalunya té tots els ingredients per ser un estat, no falta res, no... semblaria que, dic ben bé, semblaria que n'hi ha la voluntat de la gent. Li falta ara una mica més a nivell polític de tenir més... que sigui més realitat, encara que. Però endavant, ja crec que com Escòcia, com Flandre, tot això, són coses dins el sens de la història, i Europa s'haurà de plantejar els problemes justament que sigui fàcil de totes aquestes nacions. Que sigui fàcil, no, segur que no. No serà fàcil, però la veieu propera o encara falten anys perquè s'hi arribi? Em sembla que ja ha començat, ja s'ha engegat la cosa, ja serà, jo penso que és hora, justament, caldrà que el proper govern de Catalunya, el proper o el d'actualment, depèn de la circumstància. Aquest pacte fiscal no... dependrà de la circumstància, però el govern haurà de plantejar el problema del referèndum molt aviat. Cal ser prudent, perquè mireu, els bascos s'han fet robar l'iniciativa, i doncs caldrà ser prudent, caldrà negociar moltes coses, però... Ja veurem quin és el ritme dels bascos, Molt aviat. D'acord. Per resumir, Jaume Roure, serà una bona notícia la independència de Catalunya per vos? Llavors, ara parlem d'aquí, si vols. No, jo pregunto, quan arribi la independència serà una bona notícia? Ja. Home, i tant. I tant. D'acord, una altra pregunta encara referent a la independència. Vos sou un home que seguiu l'actualitat sud-catalana, això us fa preveure la independència com a possible i desitjable. És que heu vist els vostres col·legues elegits, municipals o no, que estan pendents d'aquesta situació del procés de la independència a Catalunya Sud? Dues coses, si permetes. Sí. A Unitat Catalana, no conec ningú a Unitat Catalana que no sigui per la independència. Ara nosaltres, gent del nord, sempre parlem de ser eficaç. Al nivell de l'Ajuntament, no escaparà ningú que l'Ajuntament de Perpinyà la catalana, només té 2 elegits d'un partit, justament, que parla de Catalunya com d'una nació, com d'un estat possible, que tots els altres, estic parlant de la majoritat actual, són gent elegit amb partits molt centralistes francesos. I aquests elegits segueixen aquest procés o no? Sí, home, jo intento sempre fer... T'ho diré després. I què diuen? Jo intento sempre fer una mica de pedagogia. Ara bé, la realitat, realment la realitat, que sigui a l'Ajuntament o que sigui a l'aglomeració, és que els elegits d'aquí, la gent d'aquí, seguir l'informació del sud, ho fan molt difícilment. Soc segur que si Radio Arrels un dia feia una enquesta per demanar quins són els partits que n'hi ha al Parlament de Catalunya i demanar als especialistes que són els elegits de l'aglomeració, del departament o de la vila, hi hauria sorpresa. És a dir que... Ho desconeixen? Molt. És a dir, que quan arribi la independència al sud els agafarà de sorpresa? No tant, de sorpresa no és el mot, serà
Jo crec que aquí s'ha de canviar moltes mentalitats. L'idea, l'acceptació política, per jo, l'idea, l'acceptació política d'una independència de Catalunya, reconèixer Catalunya com un estat, realment com una nació, com un estat, aquí el pes electoral és el pes d'unitat catalana i dels partits nacionalistes catalans, és a dir, 3%, quan tot va bé. La gent d'aquí no estan disposats encara. Que n'hi hagi, jo diria que n'hi ha més indiferència, o no pensi pas que actualment n'hi hagi un rebuig d'aquesta idea, però n'hi ha desconeixença total de com se passa, quins són els partits independentistes. Perquè un responsable polític hauria de preveure els canvis que es poden produir aquí al nord quan es produeixi una situació tan canviant a pocs quilòmetres, no? Home, és que aquí mai he vist... Mira, perdona, una petita anècdota, només per donar. Tu has vist una manifestació dels verds d'aquí contra Vandellós? No recordi, no? Quin anys tens? Molts anys. Home, t'imagina? Els verds d'aquí no saben que n'hi ha una central nuclear a 2 hores de Perpinyà. Està sempre preocupat per la... Sí, és un bon exemple aquest. Ara bé, si parlem del Barça... Barça... el mapa mental polític si parlem de la del gent Barça d'aquí. una mica millor. Però Una mica millor. Una mica millor. Bon, veiem, doncs... L'aigua del Ron. Si era per Toulouse ja faria temps que seguia feta. Tothom, ningú aquí sap que el delta de l'Ebre s'està morint per raons així. M'entén el que vull dir? És a dir que encara n'hi ha molta pedagogia a fer. Aquí serà... No pensi pas que n'hi haurà un rebuig, encara que... Però mai aquí s'ha votat per Europa. Sempre els vots són... Hem cremat camions, problema de taxi, problema d'això i d'allò. Encara n'hi ha treball a fer. El pes polític de Catalunya Nord, el pes polític de la voluntat d'un independent, de parlar de federalisme amb Catalunya i tot això, un 3% si tot va bé. Ara bé, i cal dir a la gent que de tota forma mai podrem parlar, nosaltres aquí, realment i eficaçment d'independència, tant que serem a la regió Llenguadoc-Roussillon. Impossible. Jaume Roure, tenim poc temps, sou una persona molt ocupada, ja m'ho heu dit de bon començament. Quins canvis preveieu que es produeixen aquí al nord, quan s'arribi la independència al sud? A nivell de panorama polític, a nivell de mentalitats, a nivell de relacions econòmiques, a nivell del que sigui. Quins canviaments tindrem aquí? Sí. Te torno a dir, no... Per exemple, la defensa de la catalanitat serà més fàcil o serà més complicat? La defensa de la catalanitat, això és la nostra... És a nosaltres el fet que Catalunya sigui independent no veig pas que canviarà aquí com per la defensa del català. No ho veig. Tenir un estat independent i català al costat? Home, veieu que Catalunya serà més atentiu als nostres problemes. La població d'aquí, d'origen o no d'origen catalana, tindran més interès en acostar-se, apropar-se a la catalanitat o no? Segur que sí, perquè n'hi ha... Bé, moltes coses passaran, és a dir que tindrem l'alta velocitat, com diu l'altre, sí que la tindrem. També les mentalitats... Escolta, tenim un exemple, que va ser dos exemples. Près de Berlín i l'Unió Soviètica. Tot això va canviar molt ràpidament. Poca gent ho podia preveure, les mentalitats, com podria evolucionar. Jo crec que entre el nord i el sud, actualment no estem disposats, no estic parlant de jo, sisplau, ni de la gent d'Unitat Catalana, ho he dit abans, tota la gent d'Unitat Catalana, tots, no en conec ni un que no sigui per la independència. Ara bé, la població d'aquí no la veig disposada, realment. Cada dia n'hi ha més simpatia, cada dia n'hi ha més apropament, cada dia és el treball que
que fem al nivell de l'aglomeració transfrontaler, és el treball que fa la vila de Perpinyà de relació amb el sud. Cada dia hi ha més apropament, cada dia hi ha més relacions, però encara avui hi ha distància. Una Catalunya independent, us ho posem, ha de funcionar econòmicament millor del que està funcionant ara, que depèn del govern espanyol. És que una economia potent pot també ajudar a que els catalans d'aquí al nord serà molt més tinguin més interès en acostar-s'hi? Serà molt més atractiu. Serà molt més atractiu, és a dir, que la gent d'aquí o tenim un atur impressionant aquí a Catalunya Nord, per la gent d'aquí serà una possibilitat, efectivament, no. N'hi ha 6, 7, 8 milions d'habitants de l'altre costat, doncs, per nosaltres, obligatòriament, l'alta velocitat, per nosaltres, obligatòriament, l'autopista amb 3 vies, tot això favoreixen la relació entre el nord i el sud. Però n'hi ha una desconeixença mútua encara massa important. També al nivell cultura. Quan parleu d'independència al sud, els vostres col·legues municipals o no, elegits, és que veieu que tenen por, o no tenen por d'aquesta independència? Perquè molts canvis es produiran, probablement, no? Clar, però la gent... Bé, jo sempre envio a tots els meus, entre cometes, els de la llista, intento enviar informació cada setmana. L'Esteve Valls també al nivell de l'aglomeració. Cada setmana fem 3 pàgines petites al nivell dels elegits, al nivell dels serveis municipal, perquè és bé de parlar dels elegits, però s'ha de parlar també de l'administració. Sí. Doncs cada setmana fem una petita... I expliqueu la situació del sud. Vet aquí. S'ha passat això, s'ha passat allò, econòmicament, culturalment, notem això... Bé, donar informació i, mira, és que encara avui no tenim cap premsa escrita que passa als Pirineus. Donc, falta molta informació. Donc, nosaltres intentem, al nostre nivell, que sigui l'Esteve Valls i jo, donar cada setmana, dic ben bé, un petit... Bé, tu saps que l'Esteve Valls té aquesta formació de periodista, donc agafar un article de 2 pàgines i fer 3 frases. I en aquesta publicació que envieu cada setmana, els elegits i els serveis municipals, els alerteu d'aquesta possibilitat de la independència? Sí, hem parlat de la creació de... Hem parlat quan el Parlament va ser renovat, hem parlat de tots els partits, com sí, Democràcia Catalana, etc. Hem donat xifres de gent que van entrar al nivell del Parlament. Intentem d'explicar intentem, dic ben bé, d'explicar com dir això, el que es passa al nivell del Parlament, intervenció dels uns i dels altres, i doncs intentem de fer pedagogia, però no crec pas encara que... Bé, és un treball que cal fer.